altra cosa més barata i més bona de país. Vos agrada l'arròs? M'encanta. M'encanta. Us agrada l'arròs, no? L'arròs bomba, quin arròs? Bomba. I avui toca parlar d'arròs. En paella, arròs caldoso, arròs brut. Sí, mos agrada molt. Jo el sol fer amb bacallà. Tinc un plat d'arròs amb bacallà que bastant bé, sí. Arròs negre, que ho fa el meu amo. Boníssim. Ai, jo no sé cuinar, però m'agrada menjar-lo. Mucho. Avui toca homenatjar l'arròs, ja que n'és el dia. Quin és el secret per fer-lo perfecte? Coneixeu tots els tipus? A quins plats vos agrada més? Avui en parlam de tot això i més amb el cuiner Juan Fernández. Com estan? Benvingut. Què tal, com va? Bueno, avui un dia important per tots els amants de l'arròs, veritat? Sí, avui és el Dia Internacional de l'Arròs. Jo no sé si ho sabies, això. No, no ho sabia. A més, mira, si me permet, he fet una llista, perquè no ho sabia. Què és mira, això? Tenim el Dia Internacional de la croqueta, del croissant, de la pizza, el Dia Internacional de les cireres amb xocolata, el dia de les fritures i el dia del cotó de sucre. I hauràs de venir per cada dia. Per cada dia. Croquetes, cotó de sucre, cirera en xocolata, has dit? Cireres amb xocolata. És dir que fixa, tenim per triar. I avui què feim? Avui feim arrossos. Avui parlam d'arrossos, dia mundial o no, és cas que per mi ho és, perquè per mi és un ingredient indispensable. Mai falta a la meva dieta. Per dinar, per sopar, sempre va bé. És un ingredient fonamental per no dir que un 50% de la població basa la seva alimentació diària amb aquest cereal, en l'arròs. Qui no menja blat, menja arròs. I tenim moltes varietats, vull dir... Tenim tots els tipus. Tenim per triar moltíssim. Mirant d'entendre la planta cereal, Oryza sativa, tenim dues variants. Tenim una que diu japònica, que és originari del Japó, i una que és índica, que és originari de la Índia. Japònica, que podrien ser els arrossos de gra més gruixat, com el nostre bomba, com el redó, com el venere italià per fer risottos, són arrossos que absorbeixen molt bé el brou, agafen els sabors i queden molt melosos. En canvi, tenim els índica, que són els arrossos que nosaltres aquí li diem arrossos llarg, que poden ser jazmín, el basmati... Que tenen un gustet un poc diferent, no són com aromàtics. Són arrossos aromàtics, no tenen tant de midó i a l'hora de cuinar-los queden més sols, queden més amullats, per fer una guarnició, per fer una ensalada, per fer un wok, un poke, vull dir, totes aquestes elaboracions on no hi ha presència de brou, de líquids. No, això és una miqueta l'avantatge. Després tenim altres, com per exemple aquí, que t'he dit aquest, que són aquestes mescles que ja venen... Sí, és com que veig molt de color. Estem acostumats a veure l'arròs blanc o integral, però és com colors ataronjats, colors més negres... Quin tipus d'arròs és aquí? Aquí hi ha l'arròs negre, que realment no és un tipus d'arròs, un altre tipus de cereal, però també li diuen arròs. Tenim arròs vermell, tenim jazmín, tenim basmati, són els arrossos que diuen per amanides, no? Ben complet. Ben complet. Aquests són un mic de mal de coure, perquè com que hi ha diferents tipus d'arrossos, els punts de cocció són un poquet diferents. Hem de tenir en compte que també, depenent de l'arròs, i sobretot depenent del recipient on el cuines, varia moltíssim, perquè si el cuinant dins una paelleta per fer la típica arròs d'arròs sec, tipus paella, o dins una greixonera de test, dependrà del recipient, dependrà de la boca, si té molta evaporació o no, i variarà la quantitat d'aigua que hi poseu i el resultat. I una cosa que volia fer avui, que si me permet, sempre venc aquí en plats un poc més tradicionals, avui us duc una proposta una miqueta diferent. Un arròs inflat. Un arròs inflat que el podem emplear tant per berenars de matins, com per cereals des de matí, el podem menjar com a snack amb un aperitiu abans de mitjan capvespre, o que per complementar un canapés. Una pel·lícula... Exactament, mira. Aquí tenim un arròs bomba, que han bullit uns 13 minuts, se refreda i després el posa dins el forn i l'has d'assecar. 90 graus, més o manca una horeta. Una horeta si mateix dins el forn. Dins el forn. I quan tens l'arròs que veus, que ja està sec, el posem dins una paella amb oli ben calent, oli d'oliva sempre, i el fregim. I s'infla com unes crispetes. I una vegada que està fregit, el podem trempar. En aquest cas n'he trempat un en sal i curri, que el podíem posar, per exemple, per un canapé de paté o de salmó, per posar aquest crispy damunt, i un de dolç,
que podria servir, per exemple, per acompanyar unes natilles. Poses unes natilles i per damunt hi poses aquest cruixent d'arròs. A part és cruixent, si t'ha semblat. Exactament, sí. En aquesta hora de la baixa, com ens vam tenir, ben cruixent. Exactament, queda molt cruixent i te M'has donat una molt bona idea. I te permet guardar-lo dins un tàper, un pot de vidre. A veure, aquí a Mallorca, en la humitat que tenim, aguantaria un poc menys, però ben conservat, d'un dia per l'altre t'aguanta molt bé. Hem de tenir molt present, a l'hora de, com he dit abans, a l'hora d'utilitzar arrossos, per exemple, que tenim arrossos que són que estan, diguem, pelats i estan polits, per això no tenen closca, i altres com aquests, que serien un poc més espurs, no? Aquests serien els integrals. Exactament. Que tendries a closca. Però que perquè surti blanc se li llives a closca. Se llives a closca i se poleixen. I entenc que les vitamines se'n van, no? I sobretot el contingut de fibra varia moltíssim. I també varia molt el temps de cocció. Un arròs integral en 45 minuts l'has de mestre per coure, en canvi un arròs bomba, depèn de si t'agrada el punt o no, entre 13, 15, 16 minuts ja tens arròs preparat. Llest, exactament. I després tindríem els altres, que són els llargs, que estan de cocció. És el mateix, el que passa, com t'he dit, al final queda més amullat. És una bona font d'hidrat de carboni, ens dona molta energia. I com que és un hidrat de carboni de lenta absorció, és a dir, que el nostre cos tarda en digerir-lo, ens dona la sensació que estem plens durant més temps. Front a altres hidrats de carboni, com puguin ser els sucres industrials, refinats, que donen molta energia però en molt poc temps. En canvi, els cereals, l'arròs, el pa, les patates, són un bon hidrat de carboni. I de Juanan, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una setmana més. Bé, moltes gràcies. Hem apuntat moltes cosetes sobre l'arròs i un dels plats més autèntics de la nostra gastronomia, ja ho sabreu, i que empleam aquest ingredient és l'arròs brut, en aquest restaurant de Vilafranca, on anem ara, és un dels plats més demandats. Diàriament en cuinen quilos i quilos i la gent el troba una delícia. I per xerrar d'arròs ens hem apropat a un dels restaurants més conegut de Mallorca, aquí a Vilafranca de Bonany, i parlarem de l'arròs brut amb en Guillem Garí. Com anar? Molt bé, superbé. A veure, aquí en treus molt, d'arròs brut. És molt demandat? És molt demandat. Després dels caragols, és el plat que se menja més. Cada dia se fan potser 50-60 quilos d'arròs, el dia faner i potser dissabte i diumenge fem un de 80-90 cada dia. Té un secret, té un truc, aquest arròs brut, té una recepta que només la teniu vosaltres. Bueno, el important d'aquest arròs brut és que du molt de tipus de carn. Du colomí, du conill, du gallina, du cap magre, du costella alta, després fem un picadillo amb fetges i això, i el que val de varietat de carn, un bon sofrit, de ceba, de tomàtica, això és el que val d'un arròs brut, no val els bruts. A molt de puestos us serveixen un plat de fang, però he dit que vosaltres no, com així? Bueno, nosaltres ho servim dins d'aquestes paraules perquè hi ha gent que te demana per un, hi ha que te demanen per 3, hi ha que te demanen per 10, i molt és més fàcil amb aquestes paraules. Per logística, no és que faci millor gust. No és que faci millor gust, sinó que és igual que si ho servissin dins una olla de test. No que és bo. No que és bo. L'important és un bon sofrit. Si el sofrit és bo, i la carn és bona, i la carn és variada, l'arròs brut està assegurat, i un bon picadillo. Avui hi ha molta coa, a més, segur que moltes d'aquestes persones venen a provar aquest famós arròs brut. Nosaltres el plat, ja t'he dit, que és el segon plat que venem més exclusiu. Després del caragol, el segon plat és l'arròs brut. I a més, he vist que se'l poden menjar aquí, però també se'l poden endur a casa. Hi ha gent que s'endú el brau, i després ho fa a seva, i hi ha gent que s'endú el brau ja s'ha fet separat del brau, perquè no s'estovi, i se'n poden dur de dues maneres. Guillem, moltíssimes gràcies. A continuar fent feina i a servir molt d'arròs bruts. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja ho heu vist, aquest és, com bé comentàvem, un dels restaurants més coneguts de Mallorca, on és ben popular aquest arròs brut i surt en quantitats ben grosses.